perquè no és fàcil intentar borrar petjades que han fet mal. No és tan fàcil, si sóc tan fràgil, donar-te una oportunitat, fent veure que res ha passat. No és tan fàcil, perquè sóc fràgil, fràgil. Tinc més ganes de tu, porto el teu equipatge tatuat entre els meus murs. Avui, preguntant el futur, el silenci contesta, potser la resposta ets tu. Si vols tornem a començar dient-nos mentides. Si vols juguem a imaginar, curem les ferides, perquè no és fàcil intentar borrar petjades que han fet mal. No és tan fàcil, si sóc tan fràgil, donar-te una oportunitat, fent veure que res ha passat. No és tan fàcil, perquè sóc fràgil, fràgil. Perquè no és fàcil intentar borrar petjades que han fet mal. No és tan fàcil, si sóc tan fràgil, donar-te una oportunitat, fent veure que res ha passat. No és tan fàcil, perquè sóc fràgil, fràgil. Molt bona tarda, oients! Ja som aquí. Ja estem aquí a Oïda en Català, un altre diumenge a les 6 de la tarda. Som dia 14 d'octubre de 2012, per ara. I fins a les 12 serem 14. És obvi. Sempre els tinc a la butxaca, aquesta bona gent. Jo no sé, però sempre m'aplaudeixen. M'estimen. Gràcies, nois, gràcies. Bé, què us sembla si li diem hola a l'Aleix, nois? Sí? Hola. Hola. Bona tarda. Fas? Mira, aquí els mandos, com sempre. Els mandos, com sempre. Bona tarda a tothom que ens estigui escoltant. Molt bona tarda, Aleix. Bueno, i a tu també, Meritxell, que m'estàs escoltant. Quin remei et queda? Cap ni un. No hi ha més volta de full. T'he d'aguantar durant 2 horetes i ja està. Bueno, tampoc... Bueno. No res de l'altre món, tu tranquil. Ja m'he pres 2 tranquil·litzants. Vàliums? Sí. Vale. Més digue'm, una tila, més 2 transiliums i un tranquimazin. O sigui que vai. Vas dofada? És poc! Preguntar-me a mi tot això. Déu-n'hi-do, sí que soc difícil. Sí, ja ho saps que no, punyetero. Serà que no ens coneixem ja. Bueno, Aleix, escolta, que és el segon programa de la segona temporada d'Oïda en Català. Sí, 2. 2. 2 petitos. 2. En el agua, meneando la colita. Això sona fatal. Se decían l'uno al otro, ay, que agua tan fresquita. No l'havia sentit mai, aquesta cançó? No.
Pues mira, no, és que ara com que hem dit 2-2, los dos petites. Sant Pau. Sant Estàs qui? Sí, porto Estàs segleix, constipat? Sí, una mica. Sí, Una mica sí. No em diràs que has dormit amb el cul a l'aire? No, vaja, tapadet. Home, a Manresa ja fa una mica de fred al vespre, Sí, ja comença a refrescar... Una miqueta sí. Una miqueta no, força. Bueno, no arribem a sota zero, encara. No. Però bueno, sí, hi ha ben bé allò que es nota que durant el tema diurn fa una calor impressionant i els vespres, nits, és com el desert. Al matí fa molta calor i a la nit molta gela, calor, no? Tampoc fa com per anar a la platja. No, però s'està bé, tu. Bueno. Amb allò una manigueta de punt. Manigueta de punt, com les iaies. Sí. Una mica com les iaies. Sí, ve a ser això. Vale. Ve a ser això, Solet. Per on anàvem? Res, Em sembla que vas posar una novetat pel que he vist aquí a l'ordinador. Sí, no l'hem posat encara mai. I aquest grup em sembla que tampoc. I és un grup que ens agrada molt. Sí que l'hem posat, L'hem posat? Em sembla, si no recordo malament, la setmana passada el vam posar Anda. amb una altra cançó. Vale. Ai, sí. No, la setmana passada no, fa 15 dies. Bueno, Jo sempre dic la setmana passada. Fa 15 dies. Fa 15 dies, però sempre dic la setmana passada. M'agrada la paraula, fa 15 dies. Fucking. 15 dies. Fa Fucking. 15 dies. No, tu t'agrada la de fucking? No, la gent que sap anglès ja m'haurà entès. Sedies no, els sedies no. Fa 15 dies. Fucking sedies. És com allò quan arribes tard en un lloc i hi ha gent que t'espera et diuen vas tard. També m'agrada aquesta paraula. Bastardo. Vas tard. I tu, sí, és que... I tu prens tan tranquil, igual t'estan insultant. Sí, Sembla i t'estan dient bastard. Sí. Ai, lo bo saps on vivia jo? En un carrer que es deia Les Bastardes. Bastardes. Però bastardes sona... Bastardes. No, vaig de matins. No té... Espera't, que no em surt els aplausos. Deixa'm que em tiro per terra. T'ha semblat això? Bastardes. Vas de matins, vas de nits. Els 3 torns. Ole! Anda que no. Bueno, tu, que som i sí, no ens mira, dona la temps a tonteria... posar tot el que volem posar. Pues, xato, comencem bé, Bueno, xato, tinc un bon nas, però bueno. No, és veritat, sí. És veritat, el tens... Ara que tu també, Déu-n'hi-do, el tens puntiagut. A tot tenga una porta als morros i quedes clavada. Jo... Una mica. Tu ets de Nàpia City. Nàpia què? De Nàpia City. La família, o sigui, vale, la sí. ciutat de les Nàpies. Vale, sí. Això surt a la pel·lícula La vida de Brian. Vale. Com un li diu a l'altre, tu ets de Nàpia City, no? Perquè calzas una nàpia impressionante. Ja. Li diu. Vale. L'altre diu, no, soy de aquí. Anda. No sé. Boníssima, la pel·lícula. Per mi sí. Monty Python. Sí. Factoria Monty Python. Sí. Bueno, va, el grup, una cançó nova. Sí. A veure, tractem de Els Abril. Abril. Que estem a octubre, ja ho sé. Però el grup es diu Abril. Molt macos. Aniversari de la meva cunyada. Després la felicitarem. Vam tenir la sort de conèixer un dels components. Sí. Molt maco. Y me quedé con su carilla. Porque la tenemos que entrevistar. Sí. L'hem d'entrevistar, Sí, l'hem de trucar un dia i a veure si vol venir aquí. Sí, ja vam quedar que... Pues, molt bona gent. Sí que són macos, cony, sí que són macos. És que tota aquesta canalla que estan pujant ara, tots... Valen un imperi. Sí. Sí, és una passada. Sí. I el per riure al mercat espanyol de la música i a l'internacional. Sí. Que hi ha un català que és aquí tot l'altre. Exacte. I per això, estimats oients d'Oïdem Català i dels altres programes d'aquí Radio Star, m'agradaria que escoltéssiu doncs la cançó d'Abril que es titula Torno a començar. Més el temps, per tu ja no en tinc més. Sortir de la mentida, tu ja saps que moriré. Paraules sense fils, cadenes que no forcin a trobar-me en lloc on tu no siguis més així. Per
les vides amagades del meu cor i no em facis sentir el que no trobo en mi. El temps i la distància ens ajuden a poder seguir. Buscant la meva estrella en el teu dia, encara que no vegis que les pors ens fan seguir. No vull mirar enrere i pensar que ja no ets el meu camí, que ara torno a començar. Torno a començar. Sintonizas Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5. Acaba el fin de semana de la mejor manera posible. Los grandes éxitos de las últimas 3 décadas. Star Classics Gold. Los domingos de 8 a 9 de la noche. Presentado por Andrés Torres. Una hora para pasarlo de miedo. ¿Quieres saber toda la actualidad deportiva de la jornada? 433, todos los lunes de 9 a 10 y media de la noche en Radio Star Tarrasa. Con el tridente Pedro, José y Tony y los colaboradores de lujo Elena Petit y Ángel Cárdenas. 433, todos los lunes de 9 a 10 y media de la noche en Radio Star Tarrasa. Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5. Doncs sí, què hem de dir? Estem aquí a Radio Star Terrassa, via Ona 100.5 FM i via internet www.radiostarterrassa.com. Bé, què hem de fer? Què hem de dir de la cançó d'Abril? Pues res. M'ha agradat molt, molt sí. xula. Toquen molt, i ho dic francament de veritat, molt bé aquesta gent. Toquen jo molt sí, bé. sí. Molt bé. Sonen molt bé i s'ho curren molt. Veus que realment senten la música. Sí, i s'ho curren, i com Sí. la majoria de grups, però aquests m'agraden. També. Bueno, ells, Lexus, tota aquesta Tot, colla, els buos, tota aquesta colla que estan Tenim un pujant, panorama musical que poder no ens que el promet. mereixem. Jo crec que no. Jo crec té que hi ha res molt envejar, talent. No hi té res que envejar altres No, països i altres llocs i no. Impressionant. Jo des del meu punt de vista trobo que tenim molta intel·lectualitat musical I tant. aquí a casa i que l'hem de patentar, que l'hem d'explotar, i nois a per totes, i per això estem aquí a Oïd'en Català i fent el programa per promocionar-vos i perquè l'Oïd'en Català no marxi mai del nostre costat i sempre la tinguem la llengua catalana com a primera i les altres com a segones i terceres i totes les com més llengües sapiguem millor. Ah, exacte, així ens podrem entendre amb tothom. I com més llengües toquem millor. Va, és igual. No, toquem no, llepem.
A veure. Això que era tot malament. Què ha volgut dir això? No ho sé, Que m'ho expliquin! no ho sé. Que me lo cuenten. Bueno, anem a per uns que ja estan prou promocionats, però que sonen molt bé. Que no cal que els promocionem, però sonen molt bé, no? Sí, Sí, te'ls dic. clar. Els Manel! Manel. Els Lolos. Lolos. Els Lolos. Ai, pobrets. Els Manels. Els Manel. Manels. Aquests ja estan promocionats, sonen molt bé. Els Els Manels. Manels. Els Manel, sense l'eix final. Sí, perquè són 5 persones. Bueno, però es diuen els Manel. Els? Tots es diuen Manel. Sí, és veritat. Soc imbècil. No, home, no, això no es diu a la ràdio, que ho sàpigues. És veritat. No faltem el respecte. Clar, allò. Bueno, doncs això, havia pensat, si et sembla bé, Aleix, que els nostres oients doncs ara es podrien satisfer d'anar una miqueta... Tu t'imagines ara, Aleix, estar allà assentat a la vora de la platja? Amb aquest fred. Està plovent. No, tot arreu. Ah, vale. No, tot arreu. tot Algun lloc que no plogui. plogui, al Carib. Exacte, sí, perquè aquesta cançó és ideal per... Sí? Sí, si no ja ho veuràs. Vale, Sí, sí, però com es titula? vale? Titula. És que, esclar, ja t'ho he dit quasi bé, no es diu la platja, perquè mar. perquè la platja seria de l'Albert Pla, vale? Exacte. O de l'Orja Van Gogh, la playa. O la playa, però llavors ja és la playa. Sí, la playa. La playa. La playa. La playuki. Manel al mar. Molt bé, Aleix. Veus? No, Molt la cançó no es diu bé. Manel al mar. Manel, cançó al mar. Per això, és a dir, tu ara, estimats oients, ara quedeu-vos amb una cosa. Tanqueu els ulls, imagineu que esteu a la sorra de la platja, allà, a la tovallola, ben assentadets, ben aplancadets, i mireu a l'horitzó i sentiu. Tu i jo hem sopat en bons restaurants, tu i jo hem ballat a la llum d'un fanal, tu i jo volàvem en un Ford Fiesta groc, tu i jo hem cantat a la vora del foc, tu i jo hem buscat coses similars, tu i jo hem tingut el cap ple de pardals, tu i jo dalt de la nòria, tu i jo i la nostra història, però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar. Plantem les tovalloles, convido a un gelat, juguem a pala grega, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan optimist. A la cala del costat dormo una estona ara que bufa de mar. Així estirada se't veu espectacular, llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticanes. De final inesperat és abusiva, tanta calor. T'incorpores i et poses bé el banyador. Amb un peu calcules com està l'aigua i tot està llest per tal que entrem al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar. I passes per aquí i si malgrat la feina trobem un matí no em perdonaria mai, no podria assumir no agafar-te amb la moto i que no féssim camí molt lluny d'aquí a l'altra banda del món i amb xiringuit un 4 pins al fons, tu i jo asseguts a la barra d'un bar, sona bona música i som davant del mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar.
Bé, estimats Manel, jo ja estava aquí imaginant, òbviament, perquè no físicament impossible, perquè estic aquí dintre de l'estudi, però allò que us he dit, oients, d'estar allà a la platja, de tope bon rotllo, de guai, saps? I a sobre, amb un còctel a la mà, un cigarret a l'altre, i vinga, el Lorenzo que vaya tocando. Aleix! Ai, mira, ara et poso una... Bon dia. Bon dia. Pues sí, que a mi m'ha agradat molt l'època de la platja. La llàstima és que aquest estiu ha fet massa calor. Hauria d'haver apretat un pèl menys perquè s'ha passat un pèl malament, però bueno, ara ve la tardor, ve en l'època dels bolets i no hi ha els bolets que es faran perquè estan caient les plugetes i d'allò, i els rovellons van proliferant i van traient el caparró. Ui! Ja està, ja has acabat? Sí. Vale. Llavors, Aleix, després del mar, tu no saps que les paraules poden ofendre, sí o què? Les paraules poden emocionar-te, les paraules poden transportar-te. I les paraules, hi ha gent que se les agafa de la manera que no se les ha d'agafar. Exacte. Et donen pel sac. A vegades. Clar, a veure, o sigui, hi ha moltes variants, vale? Sí. De les paraules? Sí. O sigui, segons com d'allò, o sigui, vale, a partir d'aquí hi ha d'allò. Sí. Llavors, és que em vull autoconvèncer jo que ho he entès. Vale. És que és molt trist, Com si estiguessis a casa teva. Bueno, de fet, aquí és com si estiguéssim a casa nostra. Sí, que sí, oients, carinyos meus, que jo us estimo molt, ostres. Pues això que us deia, pues això, les paraules, pues a vegades, pues jo crec que... És que, a veure, no ho sé definir jo. Qui més us ho podria dir i explicar millor? Potser el Carles, de Lexus? Bueno, el Carles i tots els del grup. Bueno, sí, però vull dir que, perquè ell és el cantant, però clar, òbviament, forma part el Julio, l'Albert, el Toni i el Carles. Tota la colleta fan la cançoneta, vale? Però Carles ens la transporta amb la veu. Llavors, a partir d'aquí, estimats oients, vull que tingueu molt clar, vull que estigueu molt alerta, perquè aquesta cançó transmet molt. Per què? Vosaltres m'ho explicareu, potser no m'ho podreu explicar, perquè òbviament no m'ho podreu explicar, però us quedarà per vosaltres i ja serà una introducció d'una cançó que us podrà fer pensar molt durant molt de temps, perquè és preciosa. Sí, ja la puc posar, ja has acabat el rotllo. Sí. Ah, vale. I estic d'un peloteo avui impressionant. Sí, no sé què et passa. No sé, he menjat llengua. Has menjat llengua? Sí, de bou. Anda. Sí, estofada. Vale. Doncs això, estimats oients, amb tots vosaltres, Lexus i Paraules. Paraules que poden resultar dolces o amargues, que poden donar vida o matar-te, que poden ser-ho tot o no ser res. Paraules que valen tant i més si són robades, que poden ser divines o profanes, on van quan no són dites per ningú. Si et costen tant de pronunciar, no triguis tant, digue-les ja sense pietat, perquè esperar. Que si no hi són t'ignoren i et maltracten, t'eleven cap al cel o a l'infern baixen, et poden tornar un neci o bé un boig. Paraules que poden ser piadoses o malvades, sovint tan egoistes quan es callen, on van quan no són dites per ningú. Si et costen tant de pronunciar, no triguis tant,
indomables, guardades en presons mig oblidades, que em pots donar si vaig al seu rescat. Paraules que qualsevol que em poden ser indomables, si vols les pots tenir hipotecades, on van quan no són dites per ningú. Paraules, Estás sintonizando Radio Star Tarrasa 100.5 o en la web www.radiostartarrasa.com. Pues sí, senyor, què he de dir? Paraules. Realment porta molts missatges aquesta cançó. Jo crec que tots ens la podem aplicar una miqueta i, bueno, és que jo la trobo. Ara potser em direu, és que no la vull cagar, és que és una mica orgàsmica aquesta cançó. Cuidao! Ja està, no dic res més. Vale, no, escolta'm, Aleix, una cosa. Són 2:03 de 7 de la tarda. Les 18:33. Uau! És que ja tinc un rellotge ben gran que ho posa. Impresionante. ¿Lo ves? Que te también te están aplaudiendo. Gracias. Bueno, escolta'm, Aleix, una coseta. Sí. Havia pensat, tu saps qui és? Cousteau? Jacques Cousteau era un oceanòleg, tio que li agrada anar per sota de l'aigua. I el senyor Monsieur Cousteau? Monsieur Cousteau és el mateix que el Cousteau. Ah, collons, vale. O sigui que ja anava bé, no? Monsieur vol dir senyor. El senyor Monsieur Cousteau, El senyor Monsieur Cousteau. Valgui la redundància. S'ha de ser tonto per dir això. No. Ha sigut un lapsus teu, no? S'ha de ser tonta. No. Ai, senyor. Bueno, pues això. El senyor Monsieur Cousteau. Això hauria de sentir l'APM. Allò, cuidao! Ho haveu vist, no? El senyor Monsieur Cousteau, pues el mateix que el senyor Cousteau. Épame, ahí no echar gota. Es lo mismo. Aquesta gravació l'enviarem a l'APM a veure si volen fer-ne alguna cosa. Però llavors sort que no me sortirà la veu. Ara, home, amb una foto teva, sí, a pantalla, a saber una el que foto sortirà, teva, perquè mira que n'hi ha de fotos teves amb els auriculars, i saps? I amb l'àudio aquest. Sabeu qui és el senyor Monsieur Cousteau? El senyor Monsieur Deia Cousteau. Jacques Cousteau. Jacques Cousteau. I Monsieur, en francès, és senyor. Anda. Has dit, sabeu qui és el senyor Cousteau? Sí que costa, sí, pobre. Pobret. Ja està criant malves. Sí, no? Sí. Ja els cucs ja han fet la seva feina, no també, cal, no? tampoc ser tan explícit. Bueno, és la naturalesa, néixer, I tu què saps si el criar van i incinerar, morir. pobre home? No sé si el van incinerar. Si el van incinerar ja no hi ha cucs. És que no sabien ni qui era el senyor Monsieur Cousteau. Tu no veies els dos documentals quan ets petita, del Cousteau? Hòstia. Home, clar, tu ets més jove. És que em queda molt lluny. Clar. A veure, clar, això què era? A principis dels 90? No! Els 80. Nino, jo era molt xicarroneta. Tu ets un nadó. No, home, no, nadó no, perquè jo soc de finals dels 70, de l'últim any. Del segle passat. Sí. Ah, sí, perquè ara estem al 12. 12 què? 2012. 2012. I estic parlant del 70 al 79. Tu vas néixer del 70 al 79. Sí. O sigui, vas trigar 9 anys. Normalment solen ser 9 mesos, però jo m'agafo 9 anys. Saps què vull dir? Perquè som més xula que ningú.
clar, llavors, pues, va, anem a lo que anem. Monsieur Cousteau, Els amics Vale. de les arts. M'encanta aquesta cançó, m'encanta. amb el seu escafandre, vale? Sí. La seva escafandra dintre el mar i au. Avui va molt de mar, això, també? Sí, torna a començar el mar, paraules i Monsieur Cousteau. És la quarta cançó i ja fa més de mitja hora que hem començat el programa. 4 cançons per mitja hora que té l'hora. Això vol dir que podem 4, enrotllar massa? 8, 4 per 4, 16. 16 cançons durant 2 hores. Potser ens enrotllem massa? Massa. Que sí? Jo trobo que sí. Vinga, afluixem. els vale? amics de les arts. Exacte, Monsieur estimats Cousteau. oients, tots amb vosaltres, vosaltres amb Sí, tots. no, tots estan amb ells. Amb vosaltres, Mateixos. amics de les arts, i el seu Monsieur Cousteau. Messier. Monsieur, com collons es digui. No, es diu Cousteau, però la cançó es diu Monsieur Cousteau. Pues el senyor Cousteau. Posa el gran senyor Cousteau dels amics. Parlim d'aquells mons llunyans, de les espècies per catalogar, que ningú mai ha vist abans. Porti'm aquells mars remots on els indicadors de profunditat diuen que és de valents baixar. Un viatge fragmentat, un fascicle setmanal. Soc l'home que busca, Perquè sempre he volgut ser part d'una tripulació. Perquè no hi ha color si em fa dir que vull ser de gran jo, Jacques Cousteau. 1000 balenes a tocar, sentir l'electrostàtica i el mar. Calipso ve, calipso va. ser-hi sense haver-hi estat, veure els colors dels esculls de corall. Vostè escafandra, jo xandall, confia en mi, anem més avall. Que amb aquest comandament puc eternitzar el moment, o puc tornar enrere, perquè sempre he volgut ser part d'una tripulació, que jo amb vostè vull anar tan lluny que no hi arribi la ficció. Que sempre he volgut ser part d'una tripulació, perquè hi ha coses noves sota el sol que esperen un explorador. Monsieur Cousteau, per què vostè els taurons no li fan por? Monsieur Cousteau, no, no, no. Monsieur Cousteau, a mi no em cal l'alta definició. Monsieur Cousteau, no, no, no. Monsieur Cousteau, com més avall te'n vas hi ha més pressió. Monsieur Cousteau, no, no, no. Monsieur Cousteau, creuant l'oceà des d'una habitació. Monsieur Cousteau, no, no, no. Monsieur
Sintonizas Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5. Hola oyentes, durante vuestra vida os habéis creído los graciosos del grupo. Ahora alguien os ha superado. Tenéis 60 minutos de lunes a viernes antes de que termine el juego. ¡Infrecuencia! Every day I'm shuffling. ¡Ey, ey, ey! Infrecuencia de lunes a viernes de 1 a 2 de la tarde en Radio Star. Escolteu molt bé, us donarem un magnífic consell. Si vols estar al dia de les darreres novetats musicals del panorama internacional, si vols també saber tots els detalls de la història de la música de tots els estils, escolta aquí a Radio Star Longitud Dona, tots els dimecres d'11 a 1 del matí. Una estrella que a tierra. Radio Star, la cultural de Terrassa. 100.5 FM. Ja està, he fet la gràcia. Ah, vale. Vale? Vale. És que he dit 100.5. 100.5. Sí. Ha dit 100.5. Sí, però ja se suposa que és FM. Ja, però llavors jo ho he dit. I radiostarterrassa.com. Pensava que era Catalunya Música. El què? Això. El nostre programa? No, Radio Star Terrassa. No, home, no. Radio Star Terrassa. Ah. He dit una obvietat. Ja. Vale. Escolta'm, Aleix, Manem. saps que estem tocant a 3:45 de la tarda ja? Sí. Com Això passa vol dir el que temps. queda 1h15 de programa, no gaire més, vale? Ah, exacte. Llavors, com que estem encara dintre de l'horari infantil, jo sé que segurament hi ha algun papa i alguna mama que van amb el cotxe, tot, vamos de paseo, pi, pi. No te'n recordes? No l'havies cantat mai, tu, amb el teu germà i els teus pares? Jo amb els meus germans ho feia amb el cotxe, i el papa Poder i la sí, mama, no ho sé. vale? Però això era del Milique i el Fofito, y el Miliquito y... Me lo quito, me lo pongo. y se lo pone y se le pongo i me pongo i dolas i llavors pues això, que van amb el cotxe i d'allò i de cop i volta suposo que deuen portar també els seus nens, vale? Al seient de darrere i és molt maco escoltar la ràdio i que hi hagi música per tu, sí, és molt maco però també s'ha de pensar amb els nens, La canalla. sí. Vale. Per això el Club Super 3 ha fet un disc. I tant. Bueno, ja només n'ha fet un, uns quants, sí. ja, no? Sí. Però bueno, tot i així, i aquesta cançó els hi voldria dedicar als xics de la casa, Molt bé, doncs, de part que teva. van amb cotxe, o estan a casa, o estan d'allò, o estem en família, dinar familiar, i han Home, posat familiar, Radio Star ja no, Terrassa. ja a aquestes hores ja sí, no. a la sobretaula. Hòstia, vaya sobre taula. Nosaltres la fem a aquestes hores, Vale. A veure, dinem que són allà a 2:45, però a les 6:45 que ara estem allà dándole a la sin hueso. Dándole al... vale. I què? És que n'hi ha dos. Aleix. No ho sé, coses que... La sin hueso. Vale. Parlar. Vale, m'havia La imaginat boca. un altre sin hueso. N'hi ha dos. Sí, la per masculina i la masculina i femenina. La de dalt i la de Ens baix. estem liant i És ara igual. hem de ficar una cançó I saps per nens. què? Pues això que et dèiem. Vale. I com que demà és dilluns i els xics Ai, no me'n tornaran a recordis. veure els seus amics No me'n demà, recordis que demà és dilluns. ja ho dic pels nens, no t'ho dic per tornar. Bueno, però ara m'ha recordat que demà és dilluns. Ja ho sé, Aleix, no hi pensis, tu tranquil. Vale. Mal rotllo. Nada, tu tranquil, tu pensa que estem a Moïda. I això, vale? I demà veuran els seus amics. I m'agradaria, pues, que facin una miqueta de remember, vale? I es comencin a preparar, saps allò, mentalitzar-se que demà han d'anar a escola? Pues que es mentalitzin amb els meus amics del Club Super 3, què et sembla? Vale. Endavant. Doncs vinga, xicarrons meus de la casona, els meus amics i la colla del Super 3. La Marta es vol fer un pentinat amb rastres, en Pol sap acudits per fer-te riure i no parar, i el Marc té un lloro que parla. Ells són els meus amics i vull quedar per explicar-los tot el que m'ha passat aquests dies. I
Ai, mira, no ho sé, però la trobo molt xotxona, jo, aquesta cançó. És molt tope bonicarrona. Y esto de va, come on everybody, todos juntos. Saps? Allò que felices en el agua. I aquestes coses... És que és tope, sí, Happy Flowers. Happy Flower. Happy Flowers. Flor feliç. Sí! Vale. Sóc jo, la Petúnia. La Petúnia. Doncs escolta'm, Aleix. Manem, Després una miqueta del Super 3? una mica de rock, no? Jo crec que sí. Que per cert és molt bona aquesta cançó. Sí. Sí. Sí, no va ser una... Ja en vam parlar una vegada, era Una obra de teatre. No, una obra de teatre, un musical. Un musical. Musical de Goll de Gom. Què t'has fet? Soc imbècil. No, home, no, tu ja fa 2 cops que ja és el son cop que Oh, quin mal m'he fet a l'orella. T'has M'ha picat ressonat, sí. Clar, amb el boli a l'auricular. Clar, pensa que ara les Digueu-me teves orelles tontos. tenen una extensió, que és l'auricular. M'ha fet bluf. Que petits no són, No, que no. són professionals. Són bastant d'un Volàndia. Bueno, professionals. Claro. Què t'anava a dir? Bueno, això, m'he sordat. d'un musical de Goll de Gom que es va dir, es deia, o es Sí. diu, però ara no el fan, a cop de rock. Ah, I la exacte. banda sonora del musical aquest era Sí. una cançó que es diu A cop de rock, i és molt bona. I en què es basa aquest musical? A veure Amb si ho la saps història explicar. del rock en català. Vale. I dintre d'aquesta història hi ha músiques i cançons com... Bueno, gossos, pets, l'exambusto, sopa de cabra, bueno, els més... Sau, els més representatius. I a part hi ha la cançó que van fer per aquesta obra, de Cop de Rock, que es titula A Cop de Rock, que és molt bona. A mi m'agrada molt. Sí, sí, I de tant en tant, sí, i no és el sí. primer cop que la posem, però està molt bé aquesta cançó. Jo em vaig quedar amb les ganes d'anar-la a veure representada, o sigui, veure-la... I jo o sigui, espero veure que el musical. tornin. Jo espero que hi tornin. A veure, Sí, perquè valia la pena. farem un referèndum. Un referèndum per demanar Farem un a Cop de referèndum Rock. perquè torni Cop de Rock. Vale. Ara tots són referèndums. Tots seran Ara referèndums. estan de moda. Ah, Sí. sí. Bueno, és igual, deixem els referèndums i anem a per la música. Sí? Sí. Que és un bon referèndum. Sí. Un bon referent, vull dir. Exacte. La música en català. De Goll de Gom a Cop de Rock. Just a la fusta, ni més ni menys. Cada matí, quan em desperto, tot el meu món torna a girar. Una cançó que sona a la ràdio em fa sentir com mai m'he trobat. Ja no tinc por, la vida allà fora ens espera. No diguis
Estás sintonizando Radio Star Tarrasa 100.5 o en la web www.radiostartarrasa.com. Bé, família, caminant cap als últims 10 minuts de les 7 de la tarda, cap a les 7 de la tarda, ja fent l'última horeta de programa, quasi bé. És a dir, que a cop de rock, una miqueta de marxet ha anat bé, ara? Sí, m'agrada molt aquesta cançó a mi. Sí, perquè jo trobo que és bastant instructiva, també. Ai, bueno, no ho sé, és per dir alguna cosa, sí. Però té ritme, si més no, té ritme, i jo em resigno, perquè jo necessito veure el... M'agrada molt la cançó, molt a l'eix, però necessito veure el musical. Tal i qual. Bueno, però no hi vam anar quan el feien, doncs ara te jodes. Com ho dijo Herodes. No sé qui ho va dir. Herodes, Qui és? amic i compatriota de Pons Pilat. Pons Pilat, d'on és? Pons? Deu ser de per aquí prop, no? No, Pons. Pons és anant cap a Andorra. No, però el cognom Pons és bastant comú. Pons Pilat. Era un romà. Ah, I Herodes també, em un sembla que calamar. era. A la romana. No. De Roma. És el que es va rentar Doncs les no. mans amb la mort de Jesucrist. Bueno, I és el que el va flagelar i tot, però bueno. Flagelar. Bueno, no, el va flagelar un dels d'allò. Saps què vull dir? Santa Missa fem ara o com funciona això? La Bíblia. La Bíblia en pasta. No, escolta'm una cosa. Passa, rutxa. S'està emprenyant, eh? No, calla. Posa-li una mica d'aigua, igual té set, pobra bèstia. Li faré una altra cosa que callarà. Aleix! Ja Me l'has electrocutat. Home, no, només l'he fet sentir. No, home, no, jo no faig mal. Pobra bèstia. L'he fet escoltar, l'he ficat uns auriculars i l'he fet escoltar això a tot volum. I a l'altre... No. Escolta'm, Aleix, m'agradaria ara que em posessis una coseta que és una cançó, no? Ah, hòstia, em caia la gota. Em posessis una coseta on? Lleig. No, a la boca perquè callis. Un caneló perquè callis. Un caneló. Uns espaguetis a la boca o alguna cosa així. D'on els trauràs? No ja per sé. començar. Mai que aquí al bar del costat dels xinos i dame una gamba. Tot el jeto enviat bof. Es tracta molt bé aquí al bar. Sí, me diu la noia, hacía mucho tiempo no venía tu. Sí. És allò que vas dir? Mete saca, no. És igual, deixem-ho, que res igual. Res, escolta'm, Aleix, saps això que parlaven abans, a principi del programa, de que jo era de finals del 70? 79 has dit, per ser més Sí, exacte, jo soc del 79. I no me n'amago. Jo del 89. Bueno, ens portem 10 anys, sí. Però bueno, és igual. Doncs això que et deia, l'important és el que anava a dir jo, sóc del 79, vale? I aquesta cançó d'ara, jo crec que molts de la meva generació i una mica posteriors, inclús la teva pròpia, jo crec que alguna ha de recordar. Vale. Vale? I sabeu com es titula, estimats oients? Doncs es titula Nen dels 80. Escolteu-la. Sí, però si no dius qui la canta... Bueno, espera't, home. Fa una miqueta de recopilatori dels anys 80, d'acord? Us ho explicaran, jo crec que qui més i millor que els vos. Estimats oients, doncs, Nen dels 80 i els vos us expliquen. I futbolí i l'home del sac, el Barça del Dream Team i la bola del drac, aquell primer petó, la primera estrella o el segon mailet a la casa vella, les vinyes vora el mar, les dunes
el doctor Slum perseguint l'arare pel carrer principal, tirant la baldufa. L'hivern era especial, a prop de l'estufa. I encara puc sentir la brisa d'un vespre estant tots a la fresca, l'olor d'un got de vi i els nous llibres de l'any cada setembre. I ara s'espanta aquell nen dels 80, un nen que no vol fer-se gran. Camí dels 30, no acaba la festa, però no és com havia somiat. S'espanta aquell nen dels 80, un nen que no vol fer-se gran. Camí dels 30, no acaba la festa, però no és com havia somiat. Sintonizas Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5. Doncs sí, família, un nen dels 82 buos que jo trobo que més d'un s'hi deu haver sentit més identificat que mai. Sí. Sí, perquè sí. Llavors, a veure, Aleix, tu saps qui són els picapedrers? Sí, gent que està picant pedra. Però estem parlant de gent que és de picapedra, picapedrer, picapedra... Picapiedra era uns dibuixos animats. El Pedro, la Vilma, Sí. la Betty... I ara què té a veure tot això? I el Rubito, aquell tan lleig. Pues, ara posarem una cançó dels picapedrers. Però que no dels picapiedra. No els picapiedra. Els els que ens n'hem picapedrers. anat a cerrosdevda.com. Sí, del Pet al Pa, que en dic jo. Picapedrers, que deu ser o del que Palpet. és un grup. Exacte. Però un grup de l'any 60. ¿Vale? Els picapedrers? Jo em sembla que sí. Vols dir? Diria que sí. T'has informat bé? No del tot. Pues no ho sé. No cal que ho digui, que no? Bueno, no ho sé. És que té tot l'estil, perquè... Bueno, que la la cançó sigui una versió no, antiga, és que no jo vol ho dir dic que per on... sigui antic. No, és que jo ho dic per allà on representi tret la cançó. Que és música de los 60. Bueno, és que ara es En pot fer català. música, ara es pot fer música dels 60. O sigui, Sí? tu pots... Clar, no té res a veure. Pots versionar música dels 60 i seguirà sent música estils dels 60. Sí? Sí, sí, Meritxell, sí. És lo que tiene. Pues, perdoneu, estimats oients, però potser ja No ho sé. ja m'informatitzaré bé. No, ens informem. Sí, dels m'han picapedrers. Dels picapedrers, a veure... Que han fet una de versió quin any. dels Beatles. Sí. Sí. I saps com es titula? Com? Ajuda'm! Ajuda'm! I aquest... Com es diu ajuda'm en anglès? Help. Vale. Si m'has dit de qui eren? Beatles. Vale. La cançó es diu Ajuda'm. No. Si és dels Beatles, és Help. Els Beatles és Help. No m'imagino el senyor McCartney dient ajuda'm. Em sembla que hi ha algun oient que li està a punt d'explotar el cap. Ja ho sé, ja ho sé, és difícil tot plegat. Picapedrers. Sí,
I la seva cançó Ajuda'm, que és una versió, tal com tu has dit, Aleix, i no donem més voltes, a la cançó The Help dels Beatles, del Cuarteto de la Muerte dels anys 60. De la Muerte no, de Liverpool. Ja ho sé, és del Liverpool, però les nenes agafaven atacs d'ansietat, es tiraven dels cabells. Quan tu i jo sortim d'aquí a la ràdio, que tenim tots els fans aquí fora esperant, tots. A mi se'm tiren els tios a sobre, sort que tinc aquell parell de monos a sobre de goril·les que me'ls treuen, perquè si no, tio, no sé què fotria, si no, no entraríem a la limusina. Madre mia, se'ns fotrien tots els fans a dins. Però saps per què? Perquè els invitíssim a la copeta de cava els putes. No la saben llarga ni a res. Escolta'm, va, què et sembla? Els Picapedrers i Ajuda'm dels Beatles. La versió. Sí. Vale, vinga, sonant. Vinga. Saps que et necessito quan jo era jove, molt més jove que no avui. Ningú necessitava això avui i això no vull. Però tot canvia, ja no estic bastant segur. No sé si mai et faig fer mal, ara vinc i et crido a tu. Pren la meva mà que estic cansat, molta ajuda em pot donar ser al teu costat. Fes que pugui anar serenament, vine a mi. La meva vida no és la vida que he tingut, no puc fer res, fer el que em sembli, crec que ho tinc ben merescut. És cada dia que camino amb més esclar, la teva ajuda necessito ara més que mai. Pren la meva mà que estic cansat, molta ajuda em pot donar ser al teu costat. Fes que pugui anar serenament, vine a mi, a mi. Quan jo era jove, molt més jove que no avui, ningú necessitava això avui i això no vull. Però tot canvia, ja no estic bastant segur. No sé si mai et faig fer mal, ara vinc i et crido a tu. Pren la meva mà que estic cansat, molta ajuda em pot donar ser al teu costat. Fes que pugui anar serenament, vine a mi, a mi, a mi, a mi. Sintonizas Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5. Acaba el fin de semana de la mejor manera posible. Los grandes éxitos de las últimas 3 décadas. Star Classics Gold. Los domingos de 8 a 9 de la noche. Presentado por Andrés Torres. Una hora para pasarlo de miedo. De lunes a viernes de 3 a 4 de la tarde llega el momento para conectar con la actualidad más rabiosa. Hey niño, ¿te gusta la banda? Es el tiempo para repasar el Star 22, los grandes éxitos de la cultural de Tarrasa repasados en 60 minutos. De lunes a viernes de 3 a 4 de la tarde, Star 22 con Andrés Torres. Recuerda que puedes votar por nuestra lista de éxitos en www.radiostartarrasa.com. Déjanos tu votación. Tú decides quién es el número 1. ¿Te gusta la banda? Radio Star, la cultural de Terrassa. 100.5. Bé, família, les 7 i 10 minuts ja. És que passa el temps que és un primor. Aquesta frase sempre m'ha fet... Ara dic la paraula que més ràbia em fa a la vida. Quelcom. Quelcom. De ràbia. Et fa...
Quelcom de ràbia. La paraula quelcom em fa ràbia. Quelcom et fa ràbia. Sí. Quelcom. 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 Bé, el com va bé. El com va bé. No sé si va bé o va Fa malament. ràbia la paraula. Sí, la paraula quelcom. Quelcom. És que, o sigui, fa d'intel·lectual. Sí. La paraula quelcom. Fa d'intel·lectual. Sí. Per això jo no la dic mai. Ja, jo tampoc. Bueno, és igual. Escolta'm, Aleix, t'ha agradat la cançó de Ajuda'm, de Help? Sí, sona anys 60. Ja t'he dit. Bueno, 60, 70. Jo diria que sí, que és un grup una mica... No ho sé, ho buscarem. Ja ho buscarem, sí, ens buscarem en informació sí. d'aquest grup. I a veure què tal. Perquè llavors hi ha un altre grup català, que són els Abbey Road, vale? Que són els Beatles catalans. Ah, vale. Però aquests parlen, o sigui, les fan en anglès, Anglès. Però són catalans. Molt bé. I aquests sí que els claven. Jo trobo que són, o sigui, a més els sents, et gires d'esquena i dius, sí, és Lennon, és McCartney, Ringo Starr i el Harrison. O sigui, ben bé dius, el Quarteto de la Muerte, de Liverpool. Molt bé. Sí. Escolta'm, Aleix, per què no anem una miqueta amb un whisky? Anem amb uns whiskins. Uns whiskins. Hauries de veure't la cara a través del vidre. Amb els auriculars de Hunchback of Notre Dame. Com has dit? M'estàs dient el jorobat de no, la cara posaves una mica de... saps? I com que t'encongies d'ombros... Sí, una mica de gipes. No, bueno, és igual. Pues això. Whiskins. Una mica de whiskins. I per què no ballem una mica amb els whiskins? O sigui, la cançó balla dels whiskins. Justa. Vale. Sí? Vale. Doncs vinga, oients, ballem una miqueta amb els whiskins. No et demano seguir amb les vetes ni comprendre'm si no vols. No et demano fer anar la llengua que ja la faig anar jo. Et dic tan sols que sé que ho vols, t'agrada i no tinc. Ara estem sols així que prou manies i pors. Deixa't endur i balla, saps que et sobren raons. Tu sembla música i bona, abans t'he vist moure els talons. No m'agrada la gent estreta que no dona explicacions. Només vull que trobis d'orelles que se't cali fins al fons. L'he conegut a molts com tu ens agraden. No tu, ballo del cul, no dissimulis més pels racons. Deixa't endur i balla, saps que et sobren raons. Tu sembla música i bona, abans t'he vist moure els talons. Deixa't endur i balla, saps que et sobren raons. Tu sembla música i bona, abans t'he vist moure els talons. Deixa't endur i balla, saps que et sobren raons. Tu sembla música i bona, abans t'he vist moure els talons. Pues sí, 7:15 de la tarda, Aleix. Ja 3 saps que vaig fent el compte enrere, jo? O sigui, portem 2 hores. Tenia el micro, jo no parlant, tenia el micro És parat. que és molt fort. Dic, et fixes més amb el rellotge? Amb el rellotge que... Sí, que no que... cal. Nosaltres anem fent fins a les 8, ja ens ho passem bé, Sí, no cal mirar el rellotge. no sé, és el tema horari, no sé, sempre és una mania.
Estic molt contenta, Aleix, perquè tenim molts oients i no ens podem pas queixar. No, això mai, no ens podem pas queixar. Molts, Tenim molts. una sort i un privilegi. I carinyos meus, que us estimo, sé que ens escolteu de totes bandes, inclús sabem que des de Madrid inclús. Sí, ens acaben d'enviar un ens acaben d'enviar un missatge que inclús internet. just a la fusta. Llavors... I a la pàgina d'Oïda en Català del Facebook t'acaben de posar quelcom. Quelcom. Quelcom és la paraula clau del dia. Quelcom. Llavors, estimats oients, sempre tingueu present aquesta paraula de la Meritxell. Quelcom. Tothom. Això és una mica rotllo quelcom. Sí. Sí. Per això em fa ràbia. Llavors, a partir d'aquí, com que hi ha molts oients, i ara ens n'hem enterat que inclús en tenim a Madrid, família a Madrid que ens estan escoltant, i ens fa molta il·lusió. i jo, és que de veritat, Pere, una abraçada, carinyo, salutacions a vosaltres, i aquesta va per vosaltres, ni més ni menys. Aleix, què et sembla si posem una miqueta de Macaco i República de la Tramuntana? Perfecte. Doncs vinga, cap a Madrid va. Una abraçada, companys. De sempre on s'enlaira el ventre, on l'ànima i el cos volen farcits, perquè no bufa mai un sospir disminuït. Pel camí del pastor i la sirena neix la volàtil rebella, festa de bojos, loquaç germana, pels que som d'aquí d'allà, del mar i la muntanya. Per tots els que vulguin ser benvinguts, per tots els que vulguin ser tocats, els presento la República de la Tramuntana. Hey! Tocats per la República de la Tramuntana. La República de la Tramuntana. Hey! Bufant el fum, blau encanteri al meu damunt. Pel camí dels cavalls només corren broses del seu perfum. Encén el teu llum, no m'importa si ets a prop o lluny, s'hora baixa, volaré amb la tramuntana. Per tots els que vulguin ser volats, per tots els que vulguin ser tocats, els presento la República de la Tramuntana. Hey! Tocats per la República de la Tramuntana. Per la República de la Tramuntana. Estás sintonizando Radio Star Tarrasa 100.5 o en la web www.radiostartarrasa.com. No sé, Aleix, però
La República de la Tramuntana. De la mandarina. República de la Dominicana, anava a dir jo ara. És que tu vols creure que cada cop que dic per la República Dominicana em surt Dominicana, República Dominicana, saps? A més de la Tramuntana em surt Dominicana. Escolta'm, Aleix, després de Macaco i d'aquest palto per rigui, mig, buen rollo, happy flowers. Sí, Happy Flowers. Vale? Bob Marley. Saps? Doncs això. Jo no sé com ho fa el Macaco. Saps això que fa? Si segueix així ens empatran els timpans, perquè porto els auriculars. Com ho deu fer el... Home, és la seva feina, és un professional. Bueno, ell té un estil i el sap fer. El punyetero, en sap molt. No ho sap fer tothom, això, Bueno, cada és igual. cantant i... Jo m'hi nego. I mira que jo he estudiat, música... Cada cantant i artista té el seu estil, ell té el seu i està molt bé i ho fa molt bé. Collons, és colloniut. Colloniut. És colloniut. Colloniut. Sí, jo dic colloniut. Vale. Només de dir collonut, no. Colloniut. No ho sabíem, això no te acostaràs sin saber una cosa més. Escolta'm, Aleix, després de la República de la Tramuntana, doncs, per què no anem una miqueta amb la Porta dels Somnis? Vale, una mica més romanticons? Sí, i ara tinc una estoneta tonteta. Vale, una estoneta, jo diria que fa dies que estàs. Sí, ja fa uns quants dies que estic així tanta rona, així com que necessito mimos. Quelcom. I necessito quelcom. Quelcom. Vale? I aquest quelcom és... Sí, per no t'agradar-te la paraula, no pares de dir-la. És el que diu la Porta dels Somnis, el que necessito. Vale? I t'ho explica Aleix, ni més ni més, amb aquesta cançó, que és l'enèsima cançó d'amor. Vale? I és editada a l'any 2009. És una nova versió que van treure el 2009, la Porta dels Somnis. Vale? Doncs vinga, estimats oients, amb tots vosaltres, la Porta dels Somnis i la seva segona variant de l'enèsima cançó d'amor. Sobre la lluna al mar t'escoltava dir molt suau, perquè no reprenem allò que un dia vam deixar estar. Sobre les ones jo sols vaig poder escoltar, si no va funcionar perquè ara hauria de canviar.
t'escoltava dir molt suau, encara que això sigui l'enèsima cançó d'amor. Radio Star, la cultural de Terrassa. 100.5. També aquesta cançó, l'enèsima cançó d'amor, una altra que també, Déu-n'hi-do, s'emporta la palma. Per? També és orgàsmica. Ah, és orgàsmica. Ui, també. Ja en van dues. Vale. La tercera ja pot ser ja pot ser un, bueno, tocar el cielo. Saps què vull dir? Ara Aleix, canviant una miqueta de registre, que no té res a veure, vale? Perquè inclús aquesta que sentirem ara va dedicada, vale? Va dedicada. Sí, avui va dedicada. A veure, aquesta cançó és dels Manel, d'acord? Es titula Aniversari. Anda. A part de tots els oients que avui puguin ser el seu aniversari, sí, vale, que segurament que més d'un ho és, tinc una cunyada, vale, que ho és, vale, de l'Ainoa, és el seu aniversari, avui fa els seus anyets, i com no Ainoa, doncs m'agradaria dedicar-te aquesta cançoneta, vale, dels Manel, que és això, es titula Aniversari, d'acord? De part de l'Aleix i meu, una abraçada molt forta i que acabis de passar aquest aniversari bomba. Aniversari dels Manel. Els llums s'han apagat. Han tret el pastís. Aplaudien els pares, els tiets i els amics, tots alhora, agrupats en un únic crit. Que demani un desig! Que demani un desig! I tu, nerviosa, com sempre que et toca ser el centre d'atenció, has fixat els ulls en un punt imprecís del menjador. Un segon, 2 segons, 3 segons, 4 i 5. Els teus ulls cavalcaven buscant un desig, les espelmes cremaven i alguns dels amics t'enfocaven amb càmeres de retratar. Una veu comentava, ai, que guapa està, i jo en el fons m'acabava el culet de la copa, decidit a trobar un raconet adequat per fer-me petit, petit. Del tamany d'una mosca, del tamany d'un mosquit, per un cop empetitit. Sota els tamborets i la taula allargada pels 2 cavallets, fèrem-me pas amb prudència per un entramat de sabates d'hivern, de confeti aixafat i esprintar maleint la llargada dels meus nous passets i amagar-me entre un tap de suro i la paret, just a temps que no em mengi el collons de gatet i escalar les sanefes del teu vestit i falcar el peu esquerre en un descosit i arribar-te a l'espatlla i seure en un botó i agafar un palet d'aire i amb un saltiró enganxar-te un cabell i impulsar-me en un últim salt final i accedir al teu desig travessant la paret del llagrimal. Ara un peu, ara un braç, ara el dors, ara el cap.
corbata que no sé qui és i en un núvol de somnis que tens a l'abast i entre d'altres que ho sento però ja mai viuràs detectar un caminet que m'allunyi del grup o una ombreta tranquil·la on desapercebut estirar-me una estona i per fi relaxar-me celebrant el plaer indescriptible que és estar amb tu avui que et fas gran. Mentre fora de l'ull les espelmes es van apagant. Que bonica. És la cançó d'aniversari. És molt bonica. Sí que és maca, sí. És molt... Bueno, és com... Manel entra, Cada dia que vaig sentint menys els Manel... Sí. No, és que ho fan molt bé. Sí, cada dia m'entren més. La seva bandolina o guitarra. Jo entra Boomerang, Dona estrangera, i d'altres que vaig descobrint, estan guanyant molts tantos, en raó venen tant. Perquè hi ha una qualitat musical molt, molt heavy aquí dins. Llavors, a veure, l'Eix. Mana'm. Per què no anem amb una de que... també molt bonica, dels gossos? Sí, una versió. Va ser una versió... Que van fer per la Marató, no? Sí. Vale? No diré de quin any perquè no em vull equivocar. D'una cançó que es diu Stand By Me. Vale, aquesta sí. Vale. Stand By Me. Stand By Me. Sí, bueno, Stand By Me vol dir compta amb mi. Però no... No és aquesta? Ara m'he liat jo sol? Tens un amic. Sí. Bueno, doncs seria You Got a Friend. És així. Ah, vale. És que l'havia confós amb una altra cançó. Vale. Stand By Me. Bueno, és que no sé quina ben bé és. Però bueno, una versió dels gossos, d'una cançó que van versionar els gossos, que l'han titulat Tens un amic. Exacte. Que la van fer per la Mataró. Mataró. Perdó, m'he liat jo sol, la Marató. Exacte. La Mataró, què devia estar pensant jo ara? Que hi ha algun Mataró, has d'anar a sopar a Mataró, has de fer un dinar, o... Vols anar a remullar-te el cul a Mataró? La platja. No fa temps per anar-se a remullar el cul a la platja a Mataró. Una salutació si ens estan escoltant. Tots els maturencs. Mataronins. Es diu mataronins? Sí, mataroní, maturenc. Maturenc és maturo. Maturo. Maturo, Arturo. Una salutació a Mataró. Si hi ha algú que ens escolti, que segur que sí. O més d'un mataronenc. Mataroní, perdó. Doncs vinga, va, estimats oients. Mira, ja només per tota la família de Mataró, tota la gent de Mataró, aquesta cançó va per ells. I la resta. Però això és obvi, és que no cal dir la resta, perquè ja és... Si hi ha una dedicació, pensa que és aquella dedicació i tots els oients. Sempre estan dedicats. Visca les obvietats. És de sentit comú. Vale. Llavors, mataronins, carinyos, per tots vosaltres, gossos, i aquí teniu un amic. Tens un amic. Sempre podràs comptar amb mi. Esnif, esnif, esnif. Si et sents trist i emboirat i necessites una mà, si les coses no et roden bé, tanca els ulls i pensa en mi, que prest jo seré aquí, com un raig de llum dins la teva foscor. Digues baix el meu nom i on se vulgui que estigui vindré de seguida a fer-te costat. Primavera, estiu o tardor, tot el que has de fer és dir-ho i vindré de cop. Saps cert que tens un amic. Si la boira te'n revolta
els núvols tapen el cel. Si un vent fred del nord sembla gelar-te el cor, tanca els ulls i pensa en mi, que prest jo seré aquí, tocant la porta a punt d'entrar. Digues baix el meu nom i on se vulgui que estigui vindré de seguida a fer-te costat. Primavera, estiu o tardor, tot el que has de fer és dir-ho i vindré de cop, saps cert. És esperançador saber que tens amics. La gent pot ser indiferent, quan sofreixes t'ignoren. No perdis mai el coratge, no et desanimis. Digues baix el meu nom i on se vulgui que estigui vindré de seguida a fer-te costat. Primavera, estiu o tardor, tot el que has de fer és dir-ho i vindré de cop, saps cert que tens un amic. Tens un amic. Tens un amic. Tens un amic. En mi tens un amic. Radio Star Terrassa 100.5. Aquí sempre tingueu present, família, tots els nostres estimats oients que ens esteu escoltant i els que no ens escolteu perquè no ens podeu sentir, vale? Aquí sempre tindreu amics, aquí a Ràdio Star Terrassa, en aquest moment, aquí a Oïda en Català, per descomptat, i els altres programes aquí teniu gent que us estima i gent que vol que estigueu bé i distrets i us ho passeu com no bomba. És a dir que visca els gossos. El grup. Sí. Ah, vale. Sí, al principi sí. Ei, perrito lindo. Passa. Passa. Bueno, doncs seguim a Radio Star. Sí. Terrassa. Per què no posem una mica de Maya Montero? Sí, cantant en català. Sí, fortíssim. No. Se'm posa els pèls de punta. La cançó aquesta és molt maca. Sí. Sí. Vale. Sí. Vale? Ens hem posat com tristons ara, eh? Estem com melancòlics. Malalcòlics. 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 No. Mel d'alcohol. Mel alcohòlics. Xof. Sí, no s'ho aguanta per enlloc. No, ara sí. No tens cap d'allò de... Sí, exacte, de Bassal. No. O de Pisando la lluvia. Tinc aquesta que la volia posar quan parlessis així sensualment. Però no hi ha hagut oportunitat avui. Hola. Escolta. Però hola. Ai, digues. Per què no posem ara una mica de Maya Montero? Vale. I només tu. Vale. La cançó es titula Només tu. Buf. Jo que sé. Bola. La poso, Vale? Vinga. Sé que només tu pots fer-me riure tant. Sé que només tu em coneixes de veritat. Sé que només tu és capaç de compartir
tristesa quan no me'n puc sortir. Discapacitat de donar tranquil·litat, de saber-me escoltar quan ja ningú em fa cas. Tu tens la virtut de fer-me oblidar la por de la foscor i em dones claredat. Sé que només tu em pots entendre bé i sé que només tu és la meva raó de ser. En silenci sense dir ni una paraula, tan sols amb una mirada és suficient, no es cal parlar. Somriu pensa que els diferències que queden atrapades en records que ja mai més oblidarem. Sé que només tu saps demanar perdó, sé que només tu entens aquesta cançó, sé que només tu em dones protecció, m'ajudes a fugir, m'apartes del dolor. Tens capacitat de donar tranquil·litat, de saber-me escoltar quan ja ningú em fa cas. Tu tens la virtut de fer-me oblidar la por de la foscor i em dones claredat. Sé que només tu em pots entendre bé i sé que només tu és la meva raó de ser. En silenci sense dir ni una paraula, tan sols amb una mirada és suficient, no es cal parlar. Somriu pensa que els diferències que queden atrapades en records que ja mai més oblidarem. I passarem els anys i sempre estaràs buscant un pas perquè es facin realitat els somnis que solíem tenir abans d'anar a dormir, pensant en el temps que ens queda, però seguís anant així. En silenci sense dir ni una paraula, tan sols amb una mirada és suficient, no ens cal parlar. Somriu pensa que els diferències que queden atrapades en records que ja mai més oblidarem. Sense parlar-nos, tan sols mirant-nos, podem arribar a entendre que mai ni res ni ningú a la vida ens separarà. Sintonizas Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5. Acaba el fin de semana de la mejor manera posible. Los grandes éxitos de las últimas 3 décadas. Star Classics Gold. Los domingos de 8 a 9 de la noche. Presentado por Andrés Torres. Una hora para pasarlo de miedo. De lunes a viernes y de 2 a 3 de la tarde, conecta con el pop rock español de las últimas 4 décadas. Los éxitos en español que más te gustan en 60 minutos non-stop. Sin anuncios, sin palabras, solo música. Recuerda, de lunes a viernes y de 2 a 3 de la tarde, pop.es. Música en español. Radio Star, la cultural de Terrassa. 100.5. Bé, família, un quart d'hora ja per arribar a les 8 del vespre, és a dir, el quart d'hora de recta de final de programa.
d'aquí d'Oïda en català d'aquesta setmana. No patiu, d'aquí 15 dies tornem. Sí. Però encara queda un quartet d'hora. Vale? Llavors, Aleix, després d'aquesta cançó de Maya Montero, que òbviament està dedicada a tu, vale? Te la dedico. Gràcies. Sí, si no, no hauria parlat d'aquella manera. En plan stripper. Sí, anda. I això, vale? Llavors, havia pensat que després d'aquesta aixita fetxotxona d'allò, em posarem una mica d'alegres. Una d'alegre! Una que tingui d'allò, marxa, vale? Ai. És el meu cort. T'ha arribat, cort acabat amb T. Cort. És com allò del juliol. Sí, exacte, ja us he dit el cort. El cort. I el diumenge. I el diumenge. Bueno, és igual. Que és maco. El diumenge. En comptes de tren, trenc. Trenc. Sí, trenc. En comptes de tren, trenc. Bueno, és igual, coses meves. No, és molt xulo. Això m'agrada molt, aquestes coses. Doncs, escolta, Aleix, doncs havia pensat que després del Només tu i veig que t'ha arribat fins dins, vull que també t'arribi el Nina de Cera. A veure, aquesta cançó és molt heavy, vale? És tope ieye. No la conec. És un puntazo. 2 minuts i 9 segons. És un puntazo, vale? És com els... És rotllo Picapedrers. És de dintre també del disc com els Picapedrers. Vale. Música dels 60. Música ieye, vale? En català. Vale? És a dir, que, estimats oients... Sí, que ha sortit a la Concha Velasco, això. Una xica ieye, no? Calla, que ja em diràs quan acabi aquesta. Espera't! Estimats oients, amb tots vosaltres, el Francesc Heredero, i escolteu la seva Nina de Cera i quedeu amb el teble... Ai, amb el teble. Quedeu amb el tema i opineu després. Vale, Aleix? Ets una nina de cera que només sap cançons. Tens el cos sense complicacions, nina de cera i de cançó. Per mi no ets millor que tantes nines com hi ha al saló. Et prens la vida com un bombó, nina de cera i de cançó. Els teus discos són miralls i en ells tothom t'hi pot mirar. Vius trencada en 1000 cristalls i en 100.000 veus per escoltar. Fora teu ballen i riuen les nines de cartró. Mentre tu cantes sense il·lusió, nina de cera i de cançó. Elles per molt sospiren per un sí, per un no. Elles s'estimen però de debò, nina de cera i de cançó. Els teus discos són miralls i en ells tothom t'hi pot mirar. Vius trencada en 1000 cristalls i en 100.000 veus per escoltar. Sola tu potser sospires i et preguntes què són. Tantes i tantes cançons d'amor, nina de cera i de cançó. Què és per tu l'amor que cantes? Què és per tu tenir un cor? Sota els cabells res no t'ho diu, no, nina de cera i de cançó. Però potser un dia siguis millor, nina de cera i de cançó. Sense que et passi l'amor cap por, nina de cera i de cançó. Radio Star Terrassa 100.5. Hola, estimats oients. La Meritxell està ocupada parlant amb l'Andrés i la Pilar. Veus? Ara està ocupada. Bueno, ara posaré una cançó jo, perquè ella està parlant amb el jefe. Hola, ja ets aquí. Hola, Aleix, estava parlant amb l'Andrés. Sí, ja ho sé.
Els has comentat, no, els oients, suposo? Sí, però jo com que no sóc un professional de la ràdio no sabia què dir. Bueno, tranquil, no passa Dos mandos, res. però jo parlar no saps que no és el meu. Tu tranquil, que li estava comentant un tema que li havia de comentar. Molt bé. Vale? Havíem dit l'Axambusto, no? Sí, ara entrant, 9 minuts i arribant a les 8 i donant-li... No, dic que havia dit l'Axambusto. Sí, però queden 9 minuts. Sí. És a dir, aquesta, i per no dir que ja donem quasi bé pas a l'Andrés. Ja ens despedirem una altra cançó. Amb una altra cançó, no? Sí. Vale, doncs vinga. Sí, posem una miqueta de l'Axambusto i començar? Començar. És a dir, que l'Ali, noies de allà baix a Tarragona, les del meu cor, ja sabeu qui sou, per vosaltres començar de l'Axambusto. Començar és continuar un final, tard o d'hora arribarà, però d'aquelles cendres una nova flor brollarà. Va robar-me el cor després del primer mot, abans que el seu nom ja coneixia el seu cos i ens vam sentir sols a la gran ciutat. Tot Barcelona i ella sola. Començar és continuar un final, tard o d'hora arribarà, però d'aquelles cendres una nova flor brollarà. Tendra i transparent, dolça nena turgent, radiant i somrient, enamorant mil hotels. Van caure a l'hivern, el març i el fred, cercant la manera, trencant les reixes. Vam tocar de prop al límit i vam jugar a no fer-nos mal. Vam sentir-nos música, lletra, desig i tendresa, esperits mortals. Va arribar l'adeu, crec que era juliol, feia xafogor, però va dir-m'ho amb el cor fred: això s'ha acabat, res serà igual. Ens queda sorprendre'ns, besar-nos, tornar, començar. És continuar un final, tard o d'hora arribarà, però d'aquelles cendres una nova flor torna a començar. És continuar un final, tard o d'hora arribarà, però d'aquelles cendres una nova flor brollarà. Sintonizas Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5. Bé, família, ara sí, 5 minutets, ja estem als últims 5 minuts i ara sí, despedim-nos, Aleix, ens despedim fins aquí 15 dies. No, perquè marxem s'han de posar tristos. No, jo em poso trist, que m'ho passo molt bé. Jo també, però bueno... Vale. Però no els hi hem de donar aquesta sensació als oients de que estem tristos. No.
que estem sempre contents. Sempre s'ha d'estar content i alegre, encara que per dintre plorem. Tant és. Tampoc cal anar plorant per dintre. Bueno. Què t'ha semblat aquella de la nina de cera? Que ha sigut xula? Sí, està Tope ieié, eh? Sí, ieié. Sí. Una xica ieié. Sí. Doncs vinga, Aleix, ja per despedir-nos havia pensat perquè no posem una miqueta de Lexus, vale? Serà la cançó de Lexus, No puc oblidar, que hi ha l'acústica i llavors hi ha la remix, vale? I la remix és feta pel Nacho Chapado, vale? Molt bé. Llavors, què dius, família? Moltes gràcies per aquestes 2 horetes que hem estat al vostre costat, via d'audició, vale? Via amb oïda, via oïda en català. Llavors, pues res, una abraçada ben forta i moltíssimes gràcies per escoltar-nos. I Aleix, fins aquí 15 dies. Fins aquí 15 dies, gràcies a tots. Adéu. Vinga, fins aviat, adéu. Potser no em sabré explicar que és difícil confessar que res m'ha canviat. No queden motius per dir que una història no té fi quan tot s'ha extingit. No puc oblidar cada segon, cada sensació, cada racó. No puc oblidar que tu em vas dir mai. No puc oblidar la teva olor, cada pas que faig no té retorn. No puc oblidar, no puc oblidar. Potser no tingui sentit esperar-te una altra nit que tornis amb mi. Potser avui acabi el món i no em quedi més raó. Esperança es pon. No puc oblidar cada segon, cada sensació, cada racó. No puc oblidar que tu em vas dir mai. No puc oblidar la teva olor, cada pas que faig no té retorn. No puc oblidar, no puc oblidar. Cada segon, cada sensació, cada racó. No puc oblidar que tu em vas dir mai. No puc oblidar la teva olor, cada pas